Ja me toca a mi i sempre em fico molt nerviós, així que perdoneu el cagallo que tinc. Vale. Com ja sabeu, vosaltres aquí vindrem, han vingut, el grup de danses de Xerts, de la Barcella, el grup de danses madaleneres de Santa Madalena Polpis, la sotà de Benicarló i nosaltres, camarades. Donem la benvinguda a les autoritats i a les dametes, també estan per allí, no? Gràcies a tots per la vostra assistència. Vale. En primer lloc actuarà el grup infantil de danses de Xert, que va néixer l'any 2012, dins del grup de danses de la Barcella de Xert. Està format per 20 xiquets i xiquetes entre 4 i 13 anys, que setmana a setmana posen tot el seu esforç per aprendre els balls típics del poble i d'altres balls tradicionals. Van actuar per primera vegada a la tercera trobada de danses de Xert el 2013 i des de llavors participen a les festes patronals del poble així com a les trobades que es fan cada any a Xert. També han participat en diferents encontres de danses infantils a Vinaròs, Benicarló, Coves de Vinromà i Sant Mateu. Aquest any van celebrar la seva primera trobada que van tindre el plaer de compartir amb els xiquets i xiquetes de Vinaròs. Avui ballaran en este ordre el ball de plaça de Salsadella, el ball d'Arquets, la jota de la Barcella o jota de dos i el ball pla de Xert. A tots vostès el grup infantil de danses de la Barcella de Xert. Thank you.
Son ustedes, la Jota de la Marsella. Thank you.
Estan molt nerviosos tots. Vale. Ara ballaran el ball Pla de Xerra. Ei, bueno. Ara tots vostès faran el ball Pla de Xerra. Thank you.
Vale, moltes gràcies al grup infantil de la Barcella de Xerts.